Bona tarda a tothom. Gràcies per la presentació i sobretot per la possibilitat d'estar aquí de descobrir una part de l'Hospitalet, perquè nosaltres som investigadors, investiguem biomedicina i bàsicament venim a treballar a l'Hospitalet i la majoria després viuen a altres parts de la zona metropolitana. I llavors és una oportunitat, a part d'algun dinar o sopar que hem fet per aquí a l'Hospitalet, de descobrir també la ciutat. Em fa particularment il·lusió, no tan sols per descobrir aquesta part de la ciutat, sinó també per tornar una mica la pilota i agrair el suport que rebem per part de l'Ajuntament de l'Hospitalet en forma d'aquestes iniciatives de crowdfunding i d'obtenció de finançament per contribuir a la recerca que estem desenvolupant. Llavors, sense més preàmbuls, he organitzat una xerrada. Normalment estic acostumat més a parlar amb científics, per tant, em disculpareu si hi ha, primera, algunes diapositives que estiguin en anglès o algunes terminologies complicades, difícils de pronunciar. Sentiu-vos lliures d'aturar-me en qualsevol moment i de dir, mira, això no ho he entès, com que són poquets, aprofitem que podem comunicar i, sobretot, la meva idea és donar-vos un tast una miqueta del que estem fent, quines són les preguntes que ens fem, quines aproximacions utilitzem per respondre a aquestes preguntes i com, a partir del coneixement bàsic que tenim i que hem desenvolupat durant bastants anys nosaltres i molts altres grups, com ho traslladem a la pràctica clínica. I aquest és una miqueta l'objectiu d'aquesta xerrada. No és omplir-vos de dades ni de molts coneixements, sinó senzillament transmetre una mica la idea del que estem fent. Llavors, en primer lloc, dir-vos que estem a l'IDIVEI, que, com segurament ja coneixeu, és un centre d'investigació que es diu d'excel·lència, on s'atrau personal de molts països diferents, gent que està molt ben formada, i que tenim com a objectiu desenvolupar activitats tant d'innovació com de recerca bàsica per traslladar-ho, com deia anteriorment, per traslladar-ho al pacient. Llavors, si anem ja una miqueta més en detall, avui us parlaré del que és la discapacitat intel·lectual i per posar-nos una miqueta en context us explicaré breument la terminologia que utilitzem. Llavors, quan parlem de discapacitat, si aneu al diccionari ens diran que es diu d'una persona que té una restricció en les seves activitats físiques i que en certs casos també es pot considerar o parlar de persona minusvàlida. En referència més a l'intel·lecte, ve del llatí intellectus, que són tot aquell conjunt de funcions del coneixement lligades a la intel·ligència. Seria també la facultat superior del coneixement i en oposició a la sensació i a la intuïció. Llavors, tots coneixem gent que té discapacitat intel·lectual. Anteriorment es parlava de gent amb retard mental, però actualment es pensa que és una pèrdua de capacitat. No és que tinguin un retard, sinó senzillament tenen menys capacitat en determinats aspectes de la intel·ligència. I aproximadament un 3% de la població mundial presenta una discapacitat intel·lectual. Això, conjuntament, és enorme en termes d'incidència en la societat actual. És molt, molt elevat. Així a Catalunya tindríem una estimació d'uns 200.000 individus amb discapacitat intel·lectual. És important subratllar que no es tracta d'una malaltia. Per malaltia entenem tot allò que és adquirit, ja sigui un patogen, ja sigui una degeneració, ja sigui una pèrdua de facultats. En aquest cas, la persona neix amb aquesta condició, és un estat. O sigui, la persona és així, com unes persones poden ser més atlètiques, com unes persones poden tenir majors capacitats, doncs n'hi ha d'altres que tenen una discapacitat, però no estan malalts. És unes capacitats que són diferents. I això és molt important parlar de discapacitat com a estat permanent, tant per les persones que presenten aquest estat com per les seves famílies. I també un aspecte que voldria remarcar és el d'aquestes persones amb discapacitat intel·lectual presenten també alteracions de la resposta adaptativa. És a dir, enfront o davant del món que ens envolta,
tots tenim una certa resposta i una interacció tant amb la gent, amb l'entorn, amb el nostre dia a dia. Tot allò que ens permeti interactuar amb aquest entorn es considera una resposta adaptativa. I per aquí entendríem el que és comunicació, autonomia, totes aquestes habilitats socials, interpersonals, la vida en comunitat, la iniciativa, les competències acadèmiques, aspectes lligats a la salut, la seguretat, integració laboral. O sigui, tot aquest conjunt de respostes adaptatives, en major o menor nombre, poden estar afectades en persones amb discapacitat intel·lectual. Llavors, en termes d'origen i graus de discapacitat intel·lectual, tots coneixem determinades condicions en què hi ha individus amb discapacitat intel·lectual. L'origen pot ser tant genètic, i potser el cas més conegut o l'alteració més coneguda és la síndrome de Down, que afecta aproximadament 1 de cada 700 naixements avui en dia, però també, i aquest seria un origen cromosòmic, es deu a una triplicació del cromosoma 21, i gran part dels nostres estudis han estat centrats en aquesta malaltia, en la síndrome de Down, però també n'hi ha d'altres que afecten exclusivament determinats gens o determinats reguladors de gens, parts del nostre genoma, que està a l'interior de les nostres cèl·lules, i que provoca unes alteracions a nivell neuronal, a nivell metabòlic, i que té una influència sobre les capacitats intel·lectuals de les persones que tenen aquestes mutacions genètiques. I això, d'aquesta part de condicions, és de les que us parlaré avui. I hi haurien també unes altres causes, com podrien ser causes ambientals, que poden provocar també alteracions del desenvolupament perinatal o postnatal i que poden portar a una discapacitat intel·lectual. A nivell de graus de discapacitat intel·lectual, quan es parla de discapacitat intel·lectual és una mica un calaix de sastre. Ja hi englobem la gent que tradicionalment s'havia dit borderline, aquella gent que gairebé té unes capacitats, diguéssim, normals o més com la població estàndard, i també hi hauria, aniria fins a aquella part d'individus que tenen unes afectacions molt més profundes i molt més severes. Llavors tindríem tot aquest espectre que aniria de la discapacitat lleu, moderada, severa i profunda. I ara ja, després d'aquest petit preàmbul més semàntic o terminològic, aniríem una miqueta més ja en context i us parlaré una miqueta del cervell i de què és el substrat de la discapacitat intel·lectual o de l'intel·lecte, de la intel·ligència o de les capacitats adaptatives. Bàsicament, tot succeeix, tot té lloc al cervell, o sigui, tota la integració que tenim del món que ens envolta ve determinada per com les nostres neurones són capaces de rebre els estímuls del món que ens envolta i a partir d'aquí integrar-ho i donar una resposta adaptativa. És a dir, quan jo ara mateix estic parlant amb vosaltres, estic comunicant amb vosaltres, esteu rebent una informació i esteu integrant aquesta informació, esteu relacionant-ho amb els vostres coneixements previs, esteu creant associacions d'idees i això us donarà una part d'aprenentatge, una part de memòria. I així és com funcionem i com ens relacionem amb el món. Tot això principalment succeeix en el cervell, a través dels sentits. Les nostres neurones integren aquesta informació i de neurones en tenim la quantitat de... serien aproximadament uns 100.000 milions de neurones, tenim tots nosaltres en el nostre cervell, cadascú de nosaltres, vull dir, i aproximadament uns altres tipus de cèl·lules, que no són les neurones, sinó que es diuen cèl·lules glials, i que són unes cèl·lules que acompanyen les neurones i que també els hi permeten sobreviure, els hi permeten alliberar factors importants per a la comunicació entre neurones i a nivell estructural també els hi donen una certa consistència.
Totes aquestes neurones tenen la capacitat, suposo que ja tots heu sentit parlar de les sinapsis, de comunicar entre elles. O sigui, si nosaltres tenim aquests 100.000 milions de neurones, si estiguessin aïllades no farien res. La gràcia de les neurones és que és un sistema amb una connectivitat enorme. És a dir, que cada neurona és capaç d'establir contactes amb moltíssimes altres neurones que l'envolten. I això és el que dona la riquesa, la complexitat al sistema neuronal. Una estimació seria que hi ha entre 1.000 i 10.000 sinapsis per neurona. Imagineu-vos, cadascú de nosaltres, que com a individu pogués contactar de forma contínua amb 1.000 o 10.000 altres individus. Doncs això és el que estan fent les nostres neurones. Contínuament estan connectant amb moltíssimes altres neurones a través d'aquestes sinapsis. A nivell estructural, les neurones n'hi ha de molts tipus, com nosaltres, però bàsicament totes estan estructurades de la següent manera. Tenen el que seria el nucli de la cèl·lula, que és on hi ha el material genètic, l'ADN, i tenen el que s'anomenen dendrites, que són com les antenes capaces de captar la informació que rep aquesta neurona. Quan rep tota aquesta informació, s'envia un impuls elèctric a l'interior de la neurona, s'integra aquesta informació i aquesta informació és processada i hi ha una resposta a través d'aquest filament que s'anomena l'axó i que enviarà el senyal, en determinades situacions, enviarà un senyal per comunicar a les altres neurones i dir-los que han d'actuar o han de respondre de determinades maneres. A nivell més gràfic, aquí tindríem un sistema on tindríem una neurona que envia la informació a l'altra neurona, diguéssim, receptora, i aquesta informació li envia a través d'uns contactes molt, molt, molt precisos, són a nivell de micres, que s'anomenen sinapsis. Les sinapsis són els punts de contacte entre dues neurones. Si us hi fixeu, aquí hi hauria una ampliació del que vèiem anteriorment, això és una reconstrucció, però bàsicament el que veiem és que aquest filament forma un engruiximent i aquesta major superfície de contacte permet comunicar. El sistema funciona una mica com un endoll, és a dir, tenim la neurona presinàptica, que està abans, que li envia la informació i es connecta. Físicament no es connecta tampoc, o sigui, no estan fusionades, sinó que la gràcia està en que pot alliberar unes determinades molècules que anomenem neurotransmissors, són transmissors entre neurones, i aquestes molècules són com les monedes de canvi, són les que li diran a la neurona que rep la informació que ha d'actuar perquè li està arribant una informació a nivell elèctric. I aquesta és la base de la sinapsi. Llavors, una miqueta més en detall, tindríem aquest botó sinàptic, perquè a nivell microscòpic es veu com un engruiximent, com un botó. Aquest botó, la gràcia que té és que conté unes vesícules, com uns granets, que contenen unes molècules, que poden ser de diferent tipus. Hi ha unes molècules, uns neurotransmissors, que actuen com a senyal d'activar la neurona que està per sota, i n'hi ha d'altres que el que fan és silenciar-ho. És com un sistema de semàfors una miqueta, hi haurien unes molècules activadores i unes altres que són inhibidores, que bloquegen l'activitat de la neurona que hi ha per sota. I depenent de com s'alliberin aquests neurotransmissors i de com siguin captats aquests neurotransmissors, hi haurà una transmissió sinàptica o no n'hi haurà. Llavors nosaltres el que ens interessa molt, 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 i el que realment ens fa somiar i ens encanta de la nostra feina és estudiar aquesta part. El que veieu aquí és un dibuix del que serien el que anomenem receptors. Són unes proteïnes que es troben situades a nivell de la membrana i són les proteïnes que són capaces de captar aquest neurotransmissor. I concretament és un neurotransmissor que és probablement el més important en el sistema nerviós central, que ho trobem en la dieta. Suposo que coneixeu la síndrome del restaurant xinès,
on s'havia detectat que hi havia gent amb unes alteracions després d'haver anat a menjar en restaurants xinesos, amb una dieta rica en soja, i el que es va veure és que la soja realment el que fa és que és molt rica en glutamat, i el glutamat és un aminoàcid i és molt, molt important a nivell del cervell per permetre la comunicació entre neurones. Llavors, a nosaltres el que ens interessa és principalment entendre com funciona l'alliberament d'aquest glutamat i com és captat pels receptors de glutamat. M'he saltat la diapositiva anterior. Aquí tindríem un esquema d'una neurona i aquí tindríem de nou l'esquema de la sinapsi. Si us hi fixeu, aquí, aquests dibuixets que veiem aquí, serien una representació de com són els receptors de glutamat i un cop s'allibera el glutamat en aquest espai tan reduït, la proximitat física fa que el glutamat es pugui unir en aquests receptors de glutamat. I aquests receptors de glutamat són els que enviaran el senyal cap endins de la neurona per dir-li t'has d'activar. I com ho fan això? Doncs bé, la gràcia que tenen aquests receptors és que un cop s'ha alliberat el glutamat, s'uneix en aquests receptors i aquests receptors permeten l'entrada de ions. En aquest cas són ions de calci que hi ha en el medi extracel·lular, o sigui, fora de les sinapsis, hi ha calci, hi ha sodi, hi ha potasi, hi ha clor, i són aquests moviments d'ions que provoquen un corrent elèctric. En realitat són càrregues elèctriques que entren en un sentit o que fins i tot poden sortir. I depenent de com estiguin aquestes càrregues elèctriques, com estiguin entrant o sortint, hi haurà un senyal. Sí? No sé si... Aquí m'he accelerat una mica, em sembla. Tenim els neurotransmissors. Els neurotransmissors s'alliberen, es fixen sobre els receptors de glutamat. Aquest receptor, imagineu-vos que és una porta. S'obre la porta i entra el que hi ha fora. Doncs a través d'aquests canals només pot entrar calci. Llavors, quan li arriba el senyal, s'obre i entra calci. I aquest calci és el que és important per mecanismes de plasticitat sinàptica, de memòria i d'aprenentatge. D'acord? O sigui, si ens quedem resumint-ho molt, és tenim una neurona que allibera glutamat, el receptor de glutamat s'activa i això permet que entri calci i aquest calci és important per aprendre i per memoritzar. Això és el més senzill, que no es pot dir més senzill. Llavors, què passa? Doncs que en determinades situacions, si tenim un defecte en aquesta comunicació, això pot tenir unes conseqüències terribles per aprenentatge i per memòria, o per les capacitats cognitives, per les capacitats intel·lectuals. Si ens carreguem aquest sistema d'alguna manera, les neurones no comuniquen bé i el cervell no funciona correctament. I això és el que nosaltres estem estudiant, principalment estudiant aquests receptors de glutamat. I ara us explicaré una mica més en detall com hem estat estudiant nosaltres els diferents aspectes d'una pacient que presentava alteracions d'aquests receptors de glutamat. Principalment estem treballant amb receptors de glutamat que, com tots els receptors que es situen a nivell de la sinapsi, tenen el que anomenem una biogènesi, una manera de funcionar. A partir del moment en què tenim el material genètic, tenim el receptor que sintetitza, això és la via de síntesi de totes les proteïnes, i d'alguna manera va movent-se a través de les dendrites i es situa a nivell d'aquest botó sinàptic. Qualsevol canvi que estigui provocat per una mutació pot ser que comprometi també no tan sols la funció del receptor un cop es trobi en aquest botó sinàptic, sinó també tot el recorregut fins que hi arribi i fins i tot fins que marxi. Llavors, com us deia abans, ens podem imaginar o podem fer el símil de com són els receptors de glutamat, comparant-ho a una porta que s'obre, però també comparant-ho a un riu que deixa fluir els ions que estan en l'espai sinàptic. En condicions normals, o el que diríem fisiològiques, aquests receptors tenen una activitat
determinada. Funcionen correctament, com tots nosaltres, i els ions van entrant a mesura que s'activa, i l'activació és correcta, s'obren les portes i el corrent entra correctament. En determinats casos pot ser que hi hagi una pèrdua de control, és a dir, que aquell receptor, encara que no tingui el neurotransmissor, encara que no li arribi el senyal, doncs estigui obert de forma descontrolada, o que quan li arribi s'obri també massivament i no sigui capaç de tancar-se, o qualsevol altra alteració. I això provocaria una entrada massiva de corrent elèctric i, per tant, la neurona que està a sota rep informació de forma descontrolada. I això té efectes negatius. Però també té molts efectes negatius que hi hagi una disminució de l'activitat d'aquest receptor. És a dir, si aquest receptor, quan li arriba el senyal d'activar-se, s'obre una miqueta, però no suficient, i per aquí no entra prou corrent elèctric, doncs també és un problema, no hi ha prou senyalització. O sigui, ha d'estar realment molt ben regulat, amb deixar entrar corrent elèctric quan cal, tancar-se quan cal. Si qualsevol d'aquests paràmetres està compromès, la neurona afectada pateix i totes les neurones, clar, presenten aquestes mutacions. O sigui, qualsevol mutació que afecti una neurona normalment afecta totes les neurones. Per tant, això es veuria afectat. Llavors, el projecte que us presentaré avui, ara sí que ja anem a ensenyar resultats i cèl·lules i aquestes coses que ens agraden, ho hem estat fent en col·laboració amb els pediatres de l'Hospital Sant Joan de Déu, en una xarxa on conjuntament hi ha investigadors bàsics com nosaltres, que fem biomedicina a l'IDIVEI, però també tenim contacte no tan sols amb els metges de l'Hospital de Bellvitge, sinó també nosaltres que treballem amb malalties del desenvolupament, doncs també amb pediatres. I en aquest cas amb la doctora Àngels García Cazorla, que ens va contactar perquè havien detectat un cas molt sever de discapacitat intel·lectual amb una patologia de tipus síndrome de Rett, atípica, i pensaven que podia haver-hi una afectació dels receptors de glutamat. Llavors, després que ens contactés, vam estar parlant amb ella i ens va explicar el cas clínic que ens interessava. En aquest cas, es tractava la pacient, quan va arribar a la consulta, es tracta d'una nena de 3 anys que presentava una discapacitat intel·lectual severa, presentava hipotonia, estereotípies de les mans, un moviment repetitiu de fregar-se les mans com si les rentés, que és molt típica de la síndrome de Rett. També presentava altres tipus de trets autístics, discapacitats posturals, un contacte visual molt pobre, o sigui, no ensenyaré els vídeos, però l'he vist en vídeo de quan va arribar a la consulta i és una nena que estava com en un altre món, que no tenia cap comunicació visual amb els pares ni amb els cuidadors. I, evidentment, la comunicació era molt deficient. A l'edat de 3 anys era incapaç de seure's, de mantenir-se asseguda, i tenia una edat mental inferior a 1 any. Bàsicament estava estirada tot el dia i amb moltes crisis i molt patiment per ella i per la seva família. Llavors, en vista d'aquesta simptomatologia, els pediatres van sospitar o li van assignar un diagnòstic, van pensar que es podria tractar d'un cas de síndrome de Rett atípic, i el síndrome de Rett es tracta d'una malaltia rara que afecta entre 10 i 22.000 nenes. Tan sols afecta les nenes perquè principalment està causat per la mutació d'un gen que es diu MECP2 i en determinats casos també ha estat associat a mutacions d'altres gens. És a dir, la gent que pateix síndrome de Rett, la majoria dels casos és perquè en els gamets, ja sigui l'òvul o l'espermatozoide, hi ha una mutació que provoca un canvi, ja sigui d'un aminoàcid o així, i això fa que totes les cèl·lules de l'individu estiguin afectades i que aquesta persona neixi amb síndrome de Rett.
El que passa que els pediatres van pensar que es tractava d'una pacient amb síndrome de Rett, però quan van estudiar més específicament a nivell genètic i van mirar si efectivament tenia mutacions del que s'anomenen gens candidats, d'aquells gens dels sospitosos habituals, van mirar si els gens que sempre estan afectats en síndrome de Rett estaven mutats i van descartar qualsevol mutació. Aquests gens eren perfectament normals. Llavors el que van fer és dir, doncs anem a veure quins gens, perquè semblava una malaltia genètica, quins gens estaven afectats. Van fer anàlisis genètics, van seqüenciar gran part del que s'anomena l'exoma i van identificar un gen candidat, que és un gen que codifica, o sigui, la mutació d'aquest gen podria provocar canvis dels receptors de glutamat. I aquí és on ens van contactar nosaltres com a grup expert de receptors de glutamat. I ens van preguntar, realment això, aquesta mutació que hem vist, té unes conseqüències a nivell neuronal? O és tan sols una mutació, perquè també existeixen mutacions que poden no tenir cap efecte. O sigui, són senzillament canvis. Hi ha canvis que no afecten gaire i canvis que poden afectar molt. I la nostra feina va consistir en intentar esbrinar si la mutació que havien trobat en aquesta pacient era patogènica, era capaç de provocar aquesta malaltia o no, o era senzillament una mutació o un canvi entre altres, una variabilitat, però dins de la normalitat. El primer que vam fer és que vam estar estudiant, això seria el resultat de l'anàlisi genètic, aquí és on es veu la seqüència de nucleòtids i n'hi havia un d'ells que estava afectat. Després, el gen que estava afectat codifica per aquesta, anomenem subunitat, una proteïna que forma els receptors NMDA. Quan us parlo dels receptors de glutamat, penseu que no tan sols és una proteïna, són moltes proteïnes, de fet són 4 proteïnes en el nostre cas, que s'ajunten i que tenen una activitat conjunta. Per tant, una d'aquestes proteïnes es troba afectada en la pacient. I el que vam voler veure després és, primer de tot, el que fem els investigadors quan ens arriba una mutació d'aquestes és dir, sabem el que sabem sobre aquests receptors, però anem a veure què se sap sobre possibles mutacions que afectin aquest mateix gen. Perquè pot ser que nosaltres pensem que és molt important, però en la literatura científica hi ha molta gent que està treballant amb aquests receptors i molta gent que descriu canvis similars al que nosaltres estem estudiant. Llavors, anant a la literatura científica, el que vam veure és que hi havia el mateix aminoàcid que estava afectat en un altre cas d'un pacient holandès. I aquí és on vam dir, aquí probablement seria molta coincidència que la mutació que veiem en el nostre pacient i la mutació que es troba en un pacient que ara té 40 anys fos fruit de l'atzar. La probabilitat és molt, molt baixa. Per tant, el fet que aquests dos pacients tinguessin una malaltia molt similar i molt greu i tinguessin aquesta mateixa mutació abogava per una patogenicitat, per una causalitat d'aquest gen i de la mutació que porta. El que vam fer després va ser formular una hipòtesi. Nosaltres observem les coses, tenim les dades, mirem la bibliografia i després nosaltres, la nostra hipòtesi de treball era la següent. Aquesta és l'activació normal d'un receptor de glutamat, que està constituït per aquests cilindres, ho representem així. Quan s'activa, aquí tenim representat en verd el calci que deixa entrar, quan s'activen aquests receptors de glutamat, hi ha una entrada de calci regulada. Entren determinades molècules de calci a l'interior de la neurona. Què passa? La nostra hipòtesi de treball és que aquesta mutació podria provocar un canvi de l'entrada de calci i que podria tenir dues modalitats. O bé el canvi provoca una disminució de l'entrada de calci, en aquest cas una menor entrada de calci, o bé l'oposat, que potser aquesta mutació el que està provocant és una entrada massiva, una mica com la imatge que us posava del riu, una entrada massiva de calci i tant si és per una disminució d'entrada de calci com per un increment, això el que fa és que provoca una senyalització
anòmala. I aquesta anomalia pot tenir efectes molt dramàtics sobre la supervivència neuronal, sobre la comunicació de les neurones. I això és la nostra hipòtesi de treball. La nostra hipòtesi de treball era que aquesta mutació provoca canvis en l'activitat dels receptors i, per tant, una alteració de la comunicació entre neurones. I això és el que vam intentar demostrar seguidament. El primer que vam fer va ser clonar aquest gen mutat, expressar-lo i veure que la proteïna que sintetitzava, això és una mica esotèric, però que la proteïna que sintetitzava era normal, és a dir, era estable i la podíem trobar, perquè moltes de les mutacions, en molts casos, provoquen una degradació de la proteïna, és a dir, que aquella proteïna es perd i senzillament, en aquest cas la pacient, té uns nivells més baixos de proteïna i en tenir menys proteïna també hi ha menys funció. Això més o menys funciona així, però el que vam veure és, aquí fem uns experiments de bioquímica on a les cèl·lules els introduïm el gen mutat i mirem com s'expressa, aquí tenim aquesta banda, aquesta ratlleta, ens dona una indicació dels nivells de proteïna, en aquest cas la proteïna normal, i en altres cèl·lules que expressen la proteïna mutada veiem que la intensitat de la línia d'aquest senyal és similar i per tant això ens indica que la proteïna és normal, o sigui que la síntesi és normal i que no es degrada, és estable. No tan sols això, sinó que també el que vam veure és que aquesta proteïna mutada, que la veiem aquí en forma d'una ratlleta, també era capaç d'associar-se amb altres proteïnes d'aquest complex que hem vist, amb moltes proteïnes que formen els receptors de glutamat. Seguidament el que vam fer és dir, tenim aquesta proteïna que és correcta, però anem a veure si va efectivament a les sinapsis i si s'expressa a la superfície i si funciona correctament. I per fer això, les nostres eines de treball són, treballem amb ratolins, però també treballem amb cèl·lules, i aquí el que podeu veure és imatges obtingudes amb un microscopi d'última generació, on tenim, nosaltres agafem els animalons, tenim a partir dels cervells dels ratolins podem tenir neurones, podem fer-les créixer i els hi podem fer expressar les proteïnes mutades, en aquest cas aquests receptors mutats. I llavors el que fem després és estudiar com es comporten aquests receptors mutats en les neurones que estem fent créixer, que és una miqueta el millor sistema, perquè nosaltres, evidentment, idealment seria tenir cervells humans que poguéssim sintetitzar o generar en el laboratori, però això avui en dia encara no és possible, i el que fem és senzillament agafar models animals per tenir una base més semblant al que seria un cervell. No tenim un cervell de ratolí, o en determinats casos sí, potser no tenim el cervell, però tenim les neurones. I mirem com actuen aquests receptors en neurones, que és el seu hàbitat natural. Llavors el que podem veure aquí és que en els panells, en les imatges de baix, aquí veieu el que ja vèiem abans, el cos de la neurona, les prolongacions, tots aquests contactes que forma, aquesta arborització, i el que vam veure és que aquesta forma mutada s'expressava correctament. El senyal verd aquí ens detecta la forma mutada, de la mateixa manera que el senyal verd aquí, això és una altra neurona, ens detecta la forma normal, i tant una com l'altra tenen una expressió molt similar. Aquí ho veiem potser una miqueta més en detall, una dendrita, on té els diferents receptors mutats, aquí en verd, i en la imatge superior s'observa també un receptor normal i podeu veure que no varien substancialment. El que vam fer també va ser fer altres tipus de marcatges, i llavors, un cop vist que aquestes neurones expressaven els receptors normals com els mutats de la mateixa manera, vam establir un conjunt de col·laboracions amb altres investigadors de l'àrea de Barcelona per tal d'entendre
què li podia passar a aquests receptors que s'expressen correctament. Per tant, estan allà, estan a les sinapsis. Què els hi passa? Estan funcionant correctament, sí o no? Llavors, el primer que vam fer va ser fer estudis estructurals. Vam col·laborar amb la Mireia Olivella, de la Universitat Autònoma, que és una investigadora especialista en química estructural, i aquí podeu veure el model tridimensional de com són aquests receptors. I el que és molt curiós és que l'aminoàcid, aquí tenim la representació, intentaré dir-ho de forma senzilla, de tota la proteïna i de tots els aminoàcids que la conformen. Cada part d'aquestes hèlixs està formada per diferents aminoàcids. A la nostra pacient, la mutació genètica que conté provoca el canvi d'un sol aminoàcid. I aquests receptors tenen 6.000 aminoàcids. O sigui que imagineu-vos que realment només està afectant un aminoàcid. I el que vam voler veure junt amb la Mireia és, a nivell d'estructura, com està aquesta porta d'entrada de calci. La mutació si provoca o no provoca alguns canvis. A nivell de simulació per ordinador, això la Mireia és capaç de fer-ho, i el que va poder veure és que es perdia aquesta interacció. O sigui, la mutació el que fa és que provoca un canvi d'unió. És com si el receptor estableix uns ponts amb si mateix i està entrellaçat, i això fa que tingui una forma com de cono, més o menys, o de porus. En el cas de la pèrdua d'aquest aminoàcid, del canvi d'aquest aminoàcid, es perden un d'aquests contactes i això provoca un tancament del porus. I això és el que prediu el model estructural. Aquí tindríem el receptor normal, aquí aquest quadradet que queda entremig representa l'entrada del porus, i és per aquí per on passa el calci quan s'activen aquests receptors, i el que veiem en el canal mutat és que el receptor disminueix el porus del canal. Per tant, el que ens està indicant aquesta predicció, això tot està fet amb computadora, però el que suggereix és que aquesta mutació provoca una disminució de la mida de la porta d'entrada de calci i, per tant, una disminució de la funció. Després, clar, evidentment tot això està molt bé, és l'ordinador, però ho hem de validar a nivell experimental, ho hem de confirmar d'alguna manera. I per confirmar-ho, doncs, vam parlar amb el David Soto, que anteriorment estava a l'IDB i actualment està a la Universitat de Barcelona, i que és un especialista en una tècnica que va obtenir el Premi Nobel l'any 91 i que van desenvolupar Neher i Sackman, i és una tècnica que permet estudiar aquests corrents elèctrics que passen a nivell de les cèl·lules. És a dir, per estudiar aquesta entrada de calci o de clor o de sodi, del potassi, el que sigui, fins fa, no sé, 30 anys o 40 anys, clar, això no es podia veure. Es va haver de contactar determinats científics que estudiaven la física, doncs es van interessar a intentar amplificar aquest senyal elèctric. I el que van fer és desenvolupar un sistema d'amplificació del senyal elèctric per tal de poder veure quins són els moviments elèctrics que hi ha a nivell de les cèl·lules que contenen aquests receptors. Per tal d'entendre el funcionament dels receptors de glutamat i del calci que entra, una manera de veure-ho és estudiar quines són les corrents elèctriques, que al cap i a la fi és el que produeixen. I el David va estar fent aquests experiments i el que va veure és, en negre, veieu la traça, o sigui, quan més la traça de com s'activen aquests receptors, quan s'activa el receptor entra molt de calci i és el que veiem amb aquesta caiguda d'aquí, i en el cas del receptor mutat, que està marcat en vermell, el que veieu és que aquesta caiguda és molt més petita. Això vol dir que s'està obrint molt menys i està entrant molt menys calci. Per tant, aquesta dada confirmava la predicció informàtica d'una disminució del porus del canal. Va obtenir altres dades, una mica més de com
de com estan afectats aquests receptors, però això potser no cal entrar-hi gaire. I el que vam voler veure després és, veiem que hi ha una reducció d'aquesta activitat, però això a nivell d'activitat neuronal provoca uns canvis o no, a nivell de plasticitat sinàptica, d'aquests canvis de les sinapsis. I això, de nou, vam tornar als models cel·lulars, vam mirar com s'expressava i el que vam veure és que la capacitat d'adaptar-se de les neurones que contenen aquesta mutació estava reduïda respecte a unes neurones amb els receptors normals. Llavors, un cop vist això, les nostres dades al laboratori ens indicaven que els receptors, aquesta mutació provoca canvis de l'activitat d'aquests receptors i que aquests canvis bàsicament provoquen una disminució de l'activitat. Doncs vam anar a parlar amb la pediatra, li vam presentar els resultats i clar, aquí ens vam trobar per primer cop amb el cas que tenim una pacient on realment s'ha d'intervenir, perquè en el moment que vam obtenir els resultats tenia 5 anys, i ens va preguntar, i els pares ens van preguntar què es pot fer amb aquestes dades que teniu, què es podria fer. La nostra resposta immediata va ser dir, si veiem que és menys funcional, una mica com el que dèiem abans, doncs el que hauríem de fer és intentar incrementar l'activitat d'aquests receptors, d'ells o dels que són normals, però volem augmentar aquest senyal que nosaltres hem vist que està disminuït en les neurones que cultivem i tot això. I per provocar o per permetre aquesta activació, aquest increment d'activació, vam utilitzar un fàrmac que es diu, és un aminoàcid de nou, que és la D-serina, i la serina també és un aminoàcid que trobem a la dieta. Vull dir que és un tractament molt, molt senzill i que és molt segur, que no té efectes secundaris i que actualment ja s'està administrant per casos d'Alzheimer, perquè s'ha vist que té certs efectes beneficiosos i sobretot no presenta efectes secundaris. Llavors el que vam fer és, com que la D-serina, vam pensar en aquesta D-serina perquè és un activador d'aquests receptors, això no us ho he comentat, però la D-serina és una molècula que, a part del glutamat, és també capaç d'activar els receptors de glutamat. Per tant, és una molècula, diguéssim, natural, que de forma espontània està activant les neurones en el nostre cervell. Per tant, la nostra idea és dir, si som capaços d'incrementar els nivells de l'activador, de forma més artificial, administrant serina a la dieta, d'aquesta manera podrem activar o incrementar l'activació d'aquests receptors. I això és el que vam intentar, primer de tot, validar a nivell experimental. De nou vam fer experiments per mesurar les corrents. Vam veure, aquí tindríem l'histograma, aquí observem la resposta en blanc del receptor mutat sense serina, i a mesura que li donem més serina a aquestes cèl·lules que tenen el receptor mutat, veiem que la resposta incrementa. Per tant, aquesta dada ja ens indicava que, si més no, en models cel·lulars, la serina és capaç de potenciar l'activitat dels receptors mutats, que és una mica el que nosaltres volíem fer. I amb aquests resultats vam procedir a suplementar, la pediatra, amb l'acord dels pares, evidentment, va al darrere de la seva filla, però a part de totes aquestes teràpies que s'han mantingut, i ja des de fa anys està rebent, doncs aquí vam introduir, com us deia abans, la suplementació amb D-serina a la dieta. Són comprimits que ho pren 3 cops al dia, juntament amb els àpats, i que no ha tingut cap efecte secundari. Llavors, el que hem vist és que en un any i mig de tractament el canvi ha estat bastant significatiu. Ja no tan sols, o sigui, anteriorment, com us deia, no era capaç de mantenir-se asseguda. Avui en dia és una nena que camina, es desplaça amb cadira de rodes, més ben dit, és que es pot mantenir dreta. A nivell de comunicació visual ha augmentat molt la seva comunicació visual, és capaç de seguir amb la mirada, de parlar, de pronunciar sons més aviat, de somriure
i de tenir un contacte amb el món que l'entorna. I això que sembla... Clar, té 7 anys aquesta nena. Dir això, una nena de 7 anys doncs segueix sent molt terrible, però l'evolució ha estat molt, molt significativa, si més no per com estava fa un any i mig. I bé, doncs això és una miqueta tot el que us volia dir de com ha estat, si tornem al principi, us he fet la introducció de què són les neurones, tot això, les sinapsis. A nosaltres ens interessa, som investigadors bàsics, però ens interessa molt la biomedicina i aplicar-ho i traslladar-ho a la pràctica clínica. Actualment us he presentat una mutació que afecta un dels elements d'aquests receptors, però penseu que tot això que veieu aquí, això és un model de com són les sinapsis glutamatèrgiques. I tots aquests cercles que veieu aquí són proteïnes que estan mutades en diferents tipus de malalties. Llavors nosaltres, evidentment, no podem estudiar-les totes, ens centrem en aquests elements que són els receptors de NMDA, que hi ha desenes de mutacions, i el nostre objectiu, i és per això que part del projecte de crowdfunding que estem iniciant, doncs és per entendre, no tan sols en un cas de mutacions dels receptors NMDA, com és aquest cas clínic, però aquest cas clínic ens ha permès establir una mica la metodologia de treball a partir de la mutació, com ho traslladem a la pràctica clínica. Doncs el que volem fer és estudiar bastantes més mutacions per veure quines provoquen un guany de funció o unes provoquen una pèrdua de funció i després trobar tractaments de medicina de precisió per tal de poder corregir parcialment les alteracions d'aquests pacients. I la diapositiva més important probablement és aquesta, és la de tota la gent que ha contribuït en aquest treball. Com us deia, inicialment aquest treball el vam iniciar sense fons específics i per això hem anat atraient gent, amics, col·laboradors de l'àrea de Barcelona principalment. Voldria agrair sobretot a la Cristina del meu grup, que és qui més hores ha posat en aquest projecte, també a la unitat de neurofarmacologia de l'IDB i de UB, on hem estat fent aquests experiments, i també els nostres col·laboradors de Sant Joan de Déu, de la Universitat de Barcelona, de Vic i de Sant Pau. Finançament, doncs, hem anat tirant una miqueta de fons de calaix, una miqueta, amb fons nacionals, la Marató de TV3, projectes europeus, i ara mateix amb el Mi Grano de Arena, aquesta iniciativa per intentar captar una mica més de fons. Gràcies a vosaltres.